Bé, ara mateix tenim 13 equips, nosaltres som un club petitet, vale? Que de mica en mica hem anat pujant el nombre d'equips i sobretot el que volem és formar jugadors i nosaltres no anem a competir en cap moment, simplement anem a passar-ho bé, ensenyar-nos a jugar a futbol, prenguin uns valors i llavors doncs, bueno, si hi ha algun nano que destaca, sempre hi ha els altres clubs d'aquí Girona que tenen categories molt més altes que acaben anant allà per acabar competint més alt. La resta formem i res, tenim un bon grup de pares per passar-ho bé, bons entrenadors i formar jugadors, res més. Ara ja portem 4 anys junts amb aquest equip, la majoria de jugadors porten des del primer any i bueno, cada any hem fet bon paper, hem estat allà dalt, hem estat lluitant i l'objectiu d'aquest any és pujar. Hem tenim un equip per fer-ho, però bueno, també hi ha equips aquí a Girona que són molt competitius i ens està costant una miqueta ara, sobretot després de Nadal, arrencar, però bueno, lluitarem per això i espero que ho puguem aconseguir aquest any perquè ho desitgem. Aquí a Girona hi ha molts jugadors, hi ha molta gent que juga a futbol, aleshores hi ha molts clubs i arribar a formar un equip molt competitiu sense diners, que és el que ens trobem nosaltres i tots els equips de quarta catalana i tercera catalana, suposo que també, excepte algun, doncs és complicat, però jo crec que l'important, el que hem fet nosaltres és que tots som amics, vull dir, no hi ha... Han vingut molts, s'han mogut perquè el seu amic està aquí, han vingut i han format una bona pinya i cobrar, és que és impossible, és inviable 100%, inviable. Bueno, nosaltres ja ho hem fet, nosaltres ja hem tingut que donar d'alta a la societat social a la majoria d'entrenadors i per nosaltres que som un club petit això ens suposa un gasto molt gran que a la llarga, si no es canvia, ens farà tancar. I no només crec que el nostre club, sinó el nostre i a molts, perquè és impossible sostenir-lo, és que és impossible. Els gastos són molt grans, no tenim ajudes d'Ajuntament ni de res, almenys nosaltres som privats, i això provoca que al final d'any hi hagi una diferència amb el tema dels diners que ens faran molt, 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 molt de mal. Nosaltres ja ho hem fet aquest any i veurem com acabem la temporada. Bé, no ens hem mogut, sí que n'hem parlat amb molts, no? I molts estan en la mateixa situació que nosaltres, que ho tenen que fer-ho o ho faran ara i el gasto que suposa, però aquí s'ha d'anar tots a una. Si no anem tots a una, els clubs que tenen un ajuntament a darrere és molt més fàcil per ells fer-ho que no per nosaltres i per als altres clubs privats, no? Aleshores, si cadascú va pel seu aire, no es podrà fer res. I al final el que acabarà perdent és el futbol, no, i els nens, evidentment. Tenim 17 equips de futbol base, més el quart de catalana, que aquest any s'han subvenciat l'equip ells, s'ho paguen tot ells. Si no, no podíem subsistir amb el futbol base. El conjunt del primer equip és l'any que ve fer un equip potent per pujar de categoria una altra vegada. Si fan això, ja podem plegar tots, perquè ja quasi els entrenadors ja no cobren, perquè no podem pagar els entrenadors, perquè tenim que pagar àrbits, tenim que pagar el telèfon, tenim que pagar tot, vull dir, és impossible.